grup d'estudiants de l'ESAT, que actualment ens trobem redactant els nostres treballs finals de grau. Degut a que és un treball exigent en quant a bibliografia, ens vam posar en contacte amb la biblioteca perquè ens facilités una eina útil per agilitzar aquesta tasca. Ens van parlar del Mendeley, una eina que ja coneixíem d'altres assignatures però que no sabíem utilitzar ben bé. Ens vam ficar en contacte amb la bibliotecària i ens van organitzar una sessió informativa on ens van ensenyar el seu funcionament. A partir d'aquí vam veure que utilitzar el Mendeley era una eina molt útil, ja que et permet generar la bibliografia de forma automàtica. Un cop tens instal·lat el gestor de Mendeley al teu ordinador, et permet arrossegar els PDFs de manera que et genera les cites i la bibliografia de forma automàtica. Us animem a que ho proveu.